Punt número 9. Aprovació definitiva modificació d'ordenança fiscal de les activitats esportives, taxa, piscina municipal. Bé, es tracta d'aprovar definitivament la proposta que per part de l'Ajuntament va aprovar respecte a una disposició transitòria i que des del plaç d'al·legacions hi ha una proposta del regidor José Ramiro que li dona la paraula per a la seva defensa. En José Ramiro Pastor, regidor del Grup Municipal Socialista de l'Ajuntament d'Ondara, per mitjà del present document i exercint la meva funció com a regidor de proposar mesures concretes per a la millora del benestar social i la qualitat de vida dels ondarencs i ondarenques, eleve al ple de la corporació per al seu debat la següent moció. El dia 26 de març del 2013 es va publicar l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal de la taxa de prestació de serveis de la piscina municipal tractada en el ple de la corporació municipal el dia 28 de febrer del 2013, que fins 30 dies després de la publicació en el butlletí oficial de la província de l'acord provisional adoptat no s'aprova definitivament. En dita modificació s'autoritzava al gestor del servei a fer preus promocionals sense poder reduir més del 50% les tarifes vigents i proposar-los a la Junta de Govern local per a la seva aprovació. Segons la llei 2/2011 del 22 de març de la Generalitat Valenciana de l'esport i l'activitat física de la Comunitat Valenciana, més concretament en l'article 7, competències dels municipis, resa en els punts 1 i 2 que en 1, els municipis exercissin bàsicament les labors de promoció, planificació i gestió esportiva en àmbit de les seves competències, propiciant la participació, la integració i la cohesió social. En el punt 2, resa, són competències municipals les següents: fomentar l'esport, especialment l'esport per a tots i l'esport en edat escolar. Fomentar l'associacionisme esportiu a l'empar de la normativa vigent. Que en Ondara hi ha diferents associacions i clubs esportius els quals fomenten l'esport, la integració, la cohesió social, la participació, la vida saludable i l'associacionisme, a més de promocionar el nom d'Ondara a nivell no només local, sinó també autonòmic i fins i tot nacional, i que tenen interès en la utilització de les instal·lacions i serveis esportius del municipi. Entre les diferents associacions i clubs esportius d'Ondara s'ha de distingir entre les que utilitzen la piscina com a mitjà fonamental en la pràctica del seu esport i les que no. Seguint l'argumentació utilitzada pel Grup Popular per a que el gestor dels serveis de la piscina faci promocions i es puguen captar nous usuaris, si es fan promocions molt avantatjoses per als membres de les associacions i els clubs esportius degudament registrats en l'Ajuntament d'Ondara, a més que l'Ajuntament capte més usuaris, també es provocarà en dites entitats una crida a nous associats, provocant un enfortiment i més projecció de les associacions i fent complir així el foment de l'associacionisme esportiu, com marca la llei. A més, els regidors d'aquest grup municipal han rebut demandes de joves del poble per tal que la taxa d'ús de les instal·lacions esportives del poble siga més econòmica per al seu col·lectiu. Cal recordar que la llei 18/2010 de 30 de desembre de la Generalitat Valenciana de Joventut de la Comunitat Valenciana, el títol preliminar arreplega les disposicions generals i estableix com a persones joves les compreses entre 14 i 30 anys, inclusivament. Per tant, es considera que aquest període de la vida de les persones comprèn l'edat juvenil. Per tot això, demana que no s'aprove de forma definitiva la modificació de l'ordenança fiscal de la taxa de prestació de serveis de la piscina municipal, tractada en el ple de la Corporació Municipal del dia 28 de febrer del 2013 i publicada el 26 de març del 2013 en el butlletí oficial de la província, fins que no es debaten els següents acords en el ple de la Corporació. Acords que eleve al ple de la Corporació per al seu debat i aprovació. 3 acords. Que s'incloga en l'ordenança fiscal de la taxa de prestació de serveis de la piscina municipal el percentatge del 70% de bonificació per a tots els membres de tots els clubs i associacions esportives registrats en Ondara que necessiten com a mitjà fonamental per a la pràctica del seu esport la piscina, en concepte de promoció permanent per a tots els anys i serveis que se'ls ofereix. Segon acord. Que s'incloga en l'ordenança fiscal de la taxa de prestació de serveis de la piscina municipal el percentatge del 50% de bonificació
per a tots els membres dels clubs i associacions esportives registrats a Ondara, en concepte de promoció permanent, per a tots els anys i serveis que se'ls ofereix. Que aquesta promoció s'estenga a l'ús de qualsevol instal·lació esportiva del poble. Que s'incloga en l'ordenança fiscal de la taxa de prestació de serveis de la piscina municipal el percentatge del 50% de bonificació per a tots els joves d'Ondara, en concepte de promoció permanent per a tots els anys i serveis. Què se'ls ofereix? Que aquesta promoció s'extenga a l'ús de qualsevol instal·lació esportiva del poble. Ondara, 5 d'abril del 2013. I 5 d'abril vam presentar aquesta moció, però queria afirmar que tarden molt en la comissió informativa encara estaven fent números. El 5 d'abril que la tenen. Estaven fent números encara. Tampoc s'ha volgut arribar a un acord, suposo. Comentaves que diàriament venen tots així a proposar coses, però aquestes propostes ens reboten a nosaltres, això són propostes de la gent, ens reboten a nosaltres perquè no feu cas. N'hi ha clubs, per exemple, que necessiten la piscina com a mitjà esportiu. A veure, així n'hi ha 3 mesures. Una, que és de justícia, i 2, que és de voluntat. La de justícia és que al club de futbol no se li cobra per gastar el futbol. Al club de bàsquet no se li cobra per gastar el bàsquet. El club de futbito no se'ls cobra per gastar les pistes de futbito. Per al club triesport, que gasta la piscina com a mitjà, se'ls cobra per la piscina. No se'ls fa com a subvenció, però no volen estar tots els anys plorant la subvenció. Volen que estigui inclòs la piscina. Necessiten la piscina. Això és de justícia, això s'ha de fer. Si necessita la piscina per a desenvolupar el seu esport, s'ha de subvencionar. Però no com a subvenció, sinó com a taxa. Perquè al futbol no se li dona la subvenció per a pagar el camp de futbol, per a ser iguals. I després n'hi ha 2 de voluntats. És a dir, fomentar que a les associacions esportives o clubs esportius pugui apuntar-se més gent, enfortir l'associació, motivar-se més, tindre més socis, fer més activitats per al poble, portar el nom d'Ondara allà on puguin portar-lo. Quan més en són, més potents seran els seus usuaris o els seus membres i més lluny arribarà el nom d'Ondara. I el tema dels joves, si es fomenta l'esport a partir de la joventut, possiblement aquests joves, la vida saludable, continuarà en la vida adulta. Són un 70% per als clubs que gasten la piscina com a mitjà d'esport i 50% per a la resta, per als clubs esportius i per a... Això és la... Què fa? Bé, jo entenc que la proposta que fa el regidor del grup socialista el que busca és populisme, fer demagògia i tornar a fer el que fa cada volta que ve el plenari, que és intentar buscar a emborrascar algun veí que pugui creure el que ell està dient, sabent ja d'entrar tots en aquesta corporació que no el sigui ningú i que el que està dient no té cap sentit. Primer que res diré que la llei 2/2011 del 22 de març no només diu el que tu has dit, diu moltes més coses que tu no has posat en la teva moció. Per exemple, parla de construir, ampliar i millorar les instal·lacions deportives en el seu àmbit territorial, així com gestionar-les i mantindre-les en adequades condicions d'ús. D'això no diu res, perquè com és el PP va sobrat, com no hi ha que dir. Te'n recorde que som entre Dénia, Cal, Benissa i Ondara els únics 4 municipis que tenim totes les majors infraestructures deportives de la comarca. El municipi d'Ondara, en 6.500 habitants, s'iguala en infraestructures deportives a Dénia, Cal i Benissa. Ningú altre ens supera. Per tant, l'apartat E de l'article 7 no et dius perquè els interessa. Però nosaltres hem treballat de valent des d'aquest equip de govern per a poder tindre totes i cada una de les infraestructures que té avui la gent del poble. Que això sí que és voler que la gent practiqui l'esport. Perquè si no tenim un pavelló,
no poden practicar l'esport. Si no tenim una piscina coberta, no podem practicar l'esport. Si no tenim un camp de gespa artificial, no podem jugar al futbol. Tota la gent que juga al futbol. I si no tenim un trinquet, no podem tindre instal·lacions per anar a jugar al trinquet. I com aquestes, moltes altres instal·lacions. Per tant, el primer que tinc que dir-te és que deus d'entendre que en la teva exposició de motius t'has deixat algunes coses que jo crec que són importants dir-les, el que passa que tu, com la teva visió és política, no com a persona que defensa els interessos generals, només mires el teu interès polític. Dir-te que la mateixa llei parla que els municipis de més de 5.000 habitants tenen que garantir els programes de promoció deportiva, principalment dirigits a la promoció en edat escolar, que és el que fem. Tenim una escola esportiva en 7 modalitats i més de 450 xiquets del poble fent esport, i per tant estem complint el que diu aquesta norma. I després parla també de que n'hi ha que ajudar a la població amb majors necessitats socials per a que pugui tindre aquesta activitat esportiva. També diu, en l'article 7, que els municipis de la Comunitat Valenciana deuen previndre en els seus respectius instruments de planificació urbanística la reserva d'espais que són destinades a instal·lacions i infraestructures deportives. Que ens sorprèn que mires el punt d'antes i si no el mires, perquè el vam votar fa poc que sí i trobo que tu no estàs massa d'acord. Vinc a dir-te que els arguments que tu dius en la teva moció penso que n'hi ha que ser més serios, n'hi ha que parar-los tots, i n'hi ha que ser coherents, n'hi ha que reconèixer les coses com són. A partir d'ahir, tinc que dir-te que busques, com he dit al principi, el populisme i la demagogia. Mira, Ondara té en aquests moments, en la comarca, el millor preu i el preu més competitiu de la comarca en instal·lacions esportives. I quan parla d'instal·lacions esportives, parla de la que tu, principalment, vols fer bandera, que és la piscina municipal. Mentre un bon en Ondara, per banyar-te tot el mes en la piscina, es paguen 8,42 euros, en Dénia se'n paguen 39,01 i en els poblets 15. Però és que el veí d'Ondara té un 25% de bonificació i paga 6,31. 6 euros al mes. Aquesta és la realitat. Gràcies a aquesta realitat, jo entenc que nosaltres podem mantenir la instal·lació que tenim. Una instal·lació que ha costat quasi 2 milions d'euros i que tots sabem té un cost importantíssim. Una piscina coberta no és un camp de gespa artificial per a que et falli la comparació. Perquè el camp de gespa artificial pràcticament el manteniment és cert. I una piscina coberta té un cost de manteniment importantíssim, només en energia. Per tant, això de fer la comparació entre el futbol i la piscina, pense que no té cap triat. Però vull que compares en més piscines, i que te'n vagis a Benissa, que són 32 euros, que te'n vagis a Pego, a l'Espai Governant del teu partit, i són 25 euros. Per tant, de què estem parlant? De que una cosa que és sostenible, una cosa que està permitint que tinguem la infraestructura esportiva de més participació que hi ha a la comarca, més de 1.000 usuaris de la nostra piscina. Fem el possible per a carregar-nos aquest equilibri pressupostari. Que al final la gent del poble aporta més que el que es banya. Jo entenc que no és de justícia i en aquests moments menys encara. La gent del carrer, saps el que demana l'Ajuntament tots els dies? Que baixem impostos, que baixem taxes. Al conjunt dels veïns, no el que utilitza serveis. Al conjunt dels veïns. I això és el que estem fent. Per això han baixat un 6% la brossa, per això han baixat un 6% els vehicles, per això han baixat un 6% l'aigua, a tots per igual. A tots per igual. I gràcies a aquestes reduccions i a mantenir l'equilibri pressupostari, es gestiona l'economia del municipi. No fem propostes populistes com has fet. Per tant, entenc que l'únic que estàs proposant és algo que ningú pot comprar. Ningú pot comprar. Mira si pot comprar-te el tema és tabú, que estàs clavant a un col·lectiu que per part de l'Ajuntament se li fa, per mig d'una convocatòria d'ajudes, una ajuda del 70% de lo que és el seu pagament. Tu estàs pretenint que aquesta gent que té en aquests moments una activitat esportiva a la piscina no pague
com paga 1 milió d'ara, sinó que tingui unes condicions especials, que tingui un 70% de descompte i que tingui un cost de 3,75 euros. Aquesta és la teva proposta, un 70% respecte al seu bono, que és de piscina i gimnàs, de 150 euros. Però és que és una cosa que l'Ajuntament ja està fent. És una cosa que l'Ajuntament, la regidoria d'Esports, li atorga una subvenció personal a cada un dels membres d'aquest club de forma que paguen la proposta que tu has fet. 3,75. Per tant, això de que t'arriba a tu, no, és que això tu ho has vist en les actes de la Junta de Govern. És que has vist què és el que estem donant. És que has anat a preguntar-los, perquè m'ho han dit. Entonces, no confundim. No confundim. La piscina és una instal·lació que funciona perfectament, que té uns usuaris que ja voldrien tindre moltes piscines, disposar d'elles. Des de l'Ajuntament se reconeix a la gent que, com tu bé has dit, necessita la piscina per a la seva pràctica esportiva. I a la primera que vam vindre i vam parlar nosaltres, l'any passat, se li va atorgar una subvenció al club per a poder pagar, en compte de 8 euros que paguem tots els vehicles d'ara, 3,75 euros. I aquesta és la voluntat de l'equip de govern, i tu el que estàs és copiant-la, buscant tindre populisme i buscant fer demagogia en aquesta proposta. T'equivoques, t'equivoques. A més, t'equivoques perquè no has fet números. I el que ningú entendria en el poble d'Ondara, ningú d'ell, ni hasta els que inclús utilitzen la piscina. És un servei que ja és el més barat de tota la comarca de la Marina Alta, el de 100 més. Perquè al final algú paga. Algú paga aquest desfasat. I ho paga el conjunt del poble. Tant el que es banya com el que no es banya. Tots. I això vull dir que els veïns avui no estan d'acord. A més de que les taxes deuen d'intentar arribar a cobrir el cost del servei de les instal·lacions. Nosaltres anem a fer una proposta alternativa que te la diré després de la teva rèplica per a veure si has captat un poquet la idea i entens. Va com a proposta o va com a moció? Va com una esmena a la totalitat. Ara faltaria saber si el secretari ens trau dubtes si no es pot fer una esmena a l'esmena. Sí, una esmena a moció. El meu és una esmena a la provisional aquella. És una esmena a la provisional aquella. Una esmena a l'esmena no. Estan esmenant ells mateixos. He de dir que està Que clar. ningú sap. Modificar l'ordenança estant. Si és una esmena, està modificant l'ordenança. Si s'aprova. Sí, però la nostra és una esmena a l'aprovació provisional. El que no sembla normal és que uno esmene el que ja ha proposat. És a dir, uno no pot anar contra els proposats. És un principi de drets bàsic. És una pregunta, Joan. És una pregunta. Jo tampoc no sé. És una pregunta. Possiblement una esmena... Però no té massa sentit que uno esmene el que ja ha dit. És anar tots als ciutadans. Sí, una moció, La teva proposta posa... Sí, però entonces s'hauria d'aprovar la urgència. És una moció, és que és una moció, és una delegació, és una esmena, tenim que fer el caràcter primer que té. O sigui que el regidor compromís esmena, moció i delegació. El que està clar és que jo interprete que és una al·legació Però no és presentat a l'aprovació definitiva. I com a al·legació n'hi ha un text que es té que debatre, que és este. I sobre este text n'hi ha una alternativa. I jo no ho veig... En el qual tenim que aprovar definitivament. No pot ser que Sincerament, Si ho tinguera clar, no ho veig més clar. Si ho tinguera clar el secretari hauria dit sí que es pot, i no ho ha dit. Jo no ho veig més clar, i ho dic sincerament, no ho dic per a... Té la seva opinió. No és opinió, la seva opinió tècnica i objectiva. Jo entenc que ell posa una moció a la proposta de... Sí, però s'ha tractat com una al·legació. Claro, és una al·legació. Si és una moció que hem de tenir una al·legació no pot canviar el criteri tampoc, perquè ens interessa en aquest moment. Però El que t'estic comentant és un comentari que t'he fet perquè si jo ho sabera segur no ho preguntaria. I és un el que uno no pot fer és com que és tractar-ho com a uno li interessa i després canviar el parer perquè vol presentar una cosa. I és qualsevol seu mateixa. Sí, i a més esmenar-se no sé. No, la aprovació definitiva no és una proposta del govern municipal,
municipal ni del grup popular, i això és una proposta del grup popular. Si... Sí, a veure, Jo crec que estàs confundint. No, a veure, quan hi ha una aprovació provisional, s'esmena, es proposen canvis a aquesta aprovació provisional. Però és il·lògic fer unes modificacions a les modificacions, és que no té cap sentit legal. En I qualsevol s'incorporen en l'aprovació definitiva. Pues igual que establir si s'aprovaria definitivament o s'hauria de tornar a passar per publicitat. O sigui, és una... perquè estem fora del període d'al·legacions, però del període d'al·legacions de l'ordenança anterior, no d'esta nova proposta, això no estaria publicat. No, però igual, però és això. Això són les modificacions de la modificació. Només que vosaltres, si nosaltres votarem a favor de la proposta d'ell, estaríem alterant el text. Però que entraria dins del procés de delegacions que es tentaria. És que fins avui el plenari de la Convenència aprova definitivament. Sí. Però no entrar a delegacions i a més tu presentes com a grup popular, no com a És que president. forma part de la corporació del popular. Claro, que sí, però que no està clar. El popular no té que vindre a presentar per ells entrar. Jo forma part del ple. Tindries que haver entrat durant els 30 dies. El ple de la corporació del grup popular té vot i pot presentar el que vulgui. Està en el debat. Està en el debat. Jo no ho tinc tan clar. De Legalment. totes maneres, continuar la intervenció i després parlem. És que, tant de debat o parlant, sí. Parlaves del que no entendia la gent era que posaren o que hagueren fet una rebaixa als grups esportius i tal. Tampoc entén la gent com es joga un segon periodista, per a ondar. Tampoc ho entén. Explica, o... Desviar el tema perquè... No, era per acabar, perquè no m'ho sortia. No, és fer números. A veure, segon, quan es parla d'una cosa, dir-me que soc populista i després votar, explicar 50.000 coses, què és el populisme? Si s'han llegit bé i prens atenció als acords que jo propose, o que la gent em proposa, jo així porta el ple, que tots són beneficis fiscals, tots són rebaixes, tots és economia, d'utilització. Per això, jo quan marque les lleis, marque els articles d'utilització i no marque els articles d'instal·lacions. Si parlara de netejar millor les instal·lacions, doncs clavaria els articles d'instal·lacions. Però si jo parlo d'una cosa que és la utilització, jo en la meva exposició pose coses sobre la utilització. Això que dius que vull, a propòsit, oblidar-me d'articles d'aquesta llei, és que no venen al cas. No venen al cas, perquè els acords que jo propose o que es proposen són per utilització. Ho entenem tots, no? Ho entenem tots. Si jo parlo d'utilització, poso la llei d'utilització. I si parlara de neteja, posaríem els articles de la creació, posaríem els altres articles. Tu has optat per ni justícia ni voluntat. És cosa teua. Però bé que queda prou clar en el vídeo i aquelles persones que tinguin que veure-ho. Em torno a dir que el tema del segon periodista estic esperant la teva pregunta per poder contestar quan correspongui i dir-te que les rebaixes estàs fent-les als usuaris encàrrec al poble. Les rebaixes estàs fent-les als usuaris encàrrec al poble. I jo el que estic dient és que ningú veí d'Ondara entendria que tu li baixares més el cost que té una persona per acudir a la piscina quan som la piscina més econòmica de la comarca. Entendria la teva proposta si Ondara tinguera unes tarifes superiors a la mitja o a les piscines del voltant i que la gent se n'anara a Dénia, als Poblets o a Pego perquè Ondara la piscina és cara. L'entendria. Però si Ondara és la piscina més econòmica, torne a insistir, més econòmica de la comarca, qui pot estar en tu acompanyant-te dient-te que baixen les tarifes? Ningú. Ningú veí del poble. Perquè es tracta que els serveis toca pagar més el que utilitza algo que el que no utilitza algo.
Ara resultarà que al final la teva proposta, pagant €1,89 per el veí que va a la piscina, li costarà menys al que va a la piscina que la resta del poble, que a la resta de veïns. Populisme total. El que passa és que com s'estudia, es mira i es fan números, se te pot repetir. Parles de que només es referies al que era el cost. I el torno a insistir. Per arribar al cost d'una infraestructura, primer has de construir. I l'únic que t'he dit és que en la teva exposició de motius t'has oblidat de lo més important. I és que este govern municipal del Partit Popular porta anys fent infraestructures que el teu grup ha criticat moltíssim, que si tot era formigó, que si tot era... però que hi estan les persones utilitzant-les. I aquest crec que ha de ser l'objectiu de tots. Intentar millorar les infraestructures que tenim. Intentar dotar d'infraestructures que no tinguem. Ara tenim el cas del Trinquet, que és una obra primordial i que l'Ajuntament va destinar diners per a poder rehabilitar-lo, perquè es mereix tindre una intervenció. Però cal recordar que el Trinquet, l'Ajuntament d'Ondara, l'ha comprat 360.000 euros, sense cap préstec, en recursos ordinaris de l'Ajuntament. Això és una mostra de quina és la política esportiva que vol el poble i que vol l'Ajuntament que governa. Estàs parlant-nos de que si paguem 6 euros o €1,80, veus tu que se debat en aquests moments en què està caient les administracions, en què la gent està demanant-li, pensa que al final, el que he dit al principi, populisme total. I més encara quan parles de clubs que han vingut a l'Ajuntament, han parlat amb el regidor i des del primer dia se li ha fet el 70% de descompte per mig d'una subvenció personal a cada usuari, a cada soci, de forma que paguen els €3,75. A veure quin club de la comarca paga €3,75 per utilitzar una piscina. Ningú. Ja no 8 euros, 3,75. Per tant, no vinguem així a fer populisme, perquè sobre aquest tema t'has equivocat des del principi fins al final. Però, puc intervenir? Sí, no t'ho dic. Tu no dones compte que aquest club no pot nedar a un bancal, que necessita la piscina com a pet mitjà, i per això necessita una reducció. Tu entens, José, que la piscina no és un camp de gest artificial, no és una pista. Deixa d'acabar, que no acabar. ¿Sabes que se acaba? Que los primeros Jo he acabat, no? Vaig a tornar a intervenir. I ja ho ha dit moltes voltes, no m'interessen els altres pobles, m'interessen els meus veïns. Els teus veïns els interessa què passa al nostre poble en referència a la qualitat d'altres pobles. I jo entenc que si la nostra piscina fora la més cara de la comarca, la teva proposta tindria sentit. Aquest debat el mantindre ja en les escoles esportives, on van aprovar l'ordenança. Però companys, si al final l'escola esportiva municipal és la més econòmica de la comarca, com esteu plantejant molt passar encara el preu? Si estem per baix de tota la comarca, de Pedreguer, de Dénia, de Verger, de Sàvia, no teniu argument polític? Doncs no el teniu, treballeu un altre camp, però en este no, esteu equivocats. No podeu, en aquest tema no podeu, perquè les coses estan fent bé i estan fent-se bé. Jo, com a ondarenc, em sento orgullós que Ondara, els 6.500 habitants, tinguem les mateixes infraestructures que pugui tindre poblacions de 40, de 27 i de 17.000 habitants. Aquí tenim a Pedreguer, per darrere nosaltres, aquí tenim a Gata per darrere de nosaltres, a Verger, molts pobles del nostre tamany, o alguns més que el nostre tamany. I això no diu res, això no t'interessa tot res. Doncs t'equivoques, en infraestructures anem per davant, i en preus anem per davant de tots. I el torno a insistir, el tema del club triatlón, des de l'Ajuntament d'Ondara, des del primer dia, s'ha adquirit aquest compromís. I anem a mantenir-lo, i anem a seguir-lo, mantinguem-lo. Per què? Perquè entenem que és un club que necessita una infraestructura. Però també hem de dir una cosa, la infraestructura que necessita aquest club no té el mateix cost que té el camp de gest artificial, la pista multiesportiva del poliesportiu o el trinquet. Perquè tenim uns gastos mínims mensuals. I al final jo penso que per €3,75 tindre una instal·lació que val quasi 2 milions d'euros a la seva disposició per a poder utilitzar-la, que penso que l'Ajuntament està fent un esforç important i que el fem a gust, i el continuarem. Jo ja no crec. Així estem parlant d'una aprovació definitiva
normativa de modificació d'ordenança fiscal i estem parlant d'infraestructures. Si no tinguem les infraestructures no venen a arribar a cobrar cap de taxa. No tenim piscina, no parlem de taxa. Muy bien. Perdem molt molt en infraestructures i Gràcies per reconèixer la llengua que hem fet nosaltres gran i jo la de gran reconec, infraestructura. però reconeixo també que això també és demagògia. Que no venia a S'ha comprar... recordat la memòria? Que l'oblidem. No, no l'oblidem. Estem parlant de taxes, home, que no La m'ho memòria aquesta s'oblida molt de el vegades. que no entenc tampoc, si ho portem també en els preus, ho tenim també, per què modifiquem aquesta taxa? Perquè segons el que van aprovar va ser autoritzar el gestor de serveis de trastorns promocionals sense poder reduir el 50% les tarifes. I en aquell moment ens va dir que era per intentar que no se n'anaven a altres piscines i intentar aquesta piscina. I ara resulta que tenim els preus més bons, ja ho tenim estupendo, doncs vaig perdre el temps en aquell ple i ara estem perdent molta volta, explica-m'ho perquè ja... I aquestes promocions no les paga el poble. No, és el no. Jo m'ho perdo. Entenc que a voltes costa entendre les coses, però Però no ho tornaré a explicar. Sí, No ho perquè entendré potser que aquí. som un poquet. Ja ho mireu, pot ser. Anem a veure. Jo no sé si tu llegeixes les juntes de govern. Sí, Les llegeixes? sí. Has vist la proposta que ens fa l'empresa pública respecte a l'ordenança? De quan? L'última, m'han dit una. Però que s'acaba la hora. No sé, per més de 2 mesos, per més de març, abril. Les propostes, vaig a dir-la perquè no la tens al cap. La proposta que ens fa l'empresa no és ni menys ni més, ni menys, que buscar el oferir en un preu competitiu, sense baixar els costos que té els packs entre piscines, pàdel i gimnàs. Per tant, com diu José Carlos, no estem fent ningú preu que ens costi al conjunt de rius. Estem ofertant instal·lacions que tenim en el mateix recinte per a captar gent i poder-los, vincular-los infraestructures o dotacions que no tenim un cost com és el pàdel o el gimnàs. Jo no estic donant els més per menys. I això és el que va aprovar l'ordenança. I això és el que està fent l'empresa. Per tant, però de moment ha aprovat això. No ha aprovat moltes més coses. Ha aprovat això. Per tant, el que estem oferint és algo que el cost el tenim. Perquè el gimnàs està fet, les pistes de pàdel estan fet i per tant tenim el cost que tenim. No estem incrementant ningú cost. Estem donant possibilitats. Què és el que buscava? Si veurem la redacció i l'acte que hi ha, veureu que és la voluntat que tenim l'Ajuntament. No estem donant més costos. Però reconeixeràs que en aquesta aprovació que s'ha fet sí que es pot reduir... Es poden fer moltes coses, està al 50% més preu. Però no ho han fet. No s'ha fet. No s'ha fet, encara no. La idea no es fet. No, home, sí que era falta. La idea no es fet. Perquè el que es buscava era que hi ha altres alternatives en la comarca i el que no volem és que nosaltres estem competint en aquests moments perquè ens posem en l'escenari en empreses privades. L'única piscina de la comarca en aquests moments i faltava els poblets s'ha adjudicat aquesta setmana passada l'altra a una empresa privada i venir-se que tornat a treure la concessió i adjudicat a una empresa privada. Som l'única piscina de la comarca que està gestionada per una empresa pública. Per tant, tenim que ser àgils, i per això l'aprovació d'aquesta modificació, a l'hora de poder ser competitius en alguns moments i en algunes ofertes, a l'hora d'inscripció en el setembre, a l'hora de cursos d'estius, però sempre buscant l'equilibri de l'equilibri pressupostari. No mai tinguem un major cost i un menor ingrés. I això li buscava la redacció, res més. Bueno, no sé si el secretari entén. Estava corregint un comentari de Menes que diu que les esmenes després de ser exposades, en el seu cas debatudes, seran votades i aprovades o rebutjades per majoria simple. Si s'aprova, les esmenes s'incorpora al dictamen que serà en conseqüència rectificat. Però si el dictamen o proposta esmenat ha de ser somès a votació i aprovat per majoria simple o majoria absoluta segons la matèria de què es tracta. Però això estaríem parlant de la meva esmena. Però això és una esmena. De la meva esmena. Perquè aquesta és l'esmena de l'esmena. Però és que no hi ha dictamen, en aquest cas no l'ha sigut dictaminat en comissió, tampoc. No l'ha sigut dictaminat, no l'ha dictaminat. Jo no tinc cap problema, que es quedi el punt damunt de la taula. Després tenim que tornar a votar. Molt bé. Però si
no vols, no vols. Tenim molt fàcil. És que fa 2 mesos que te ho vaig proposar. Ho tenim molt fàcil. 2 mesos, sentar-me, aclarir-ho i així votar a favor o en contra, ja està. Però és que fa 2 mesos que estem en No això. poden anar, tranquil·litza, jo ho explico a la volta i ho entendran bé. Mira. Jo per anar. Podem fer dues coses. Jo no soc per la nit, o sigui que mira. Podem fer dues coses. Passem a la votació, la teva moció, esmena, al·legació, el nom que vulguem batallar-la, ja saps que el grup popular va votar en contra i per tant la reculles. I va aprovar-se la taxa tal com estava. Aquesta és l'opció 1, que és la que tu entens. L'opció 2, deixar el punt damunt de la taula i no donar-li validesa ni a la teva esmena, proposta, moció o al·legació, com vulguin dir-li, i per tant que els serveis jurídics analitzen si toca poder-se esmenar o no. I plantejar la nostra proposta que millora el text que n'hi ha actual, que per tant, jo penso que en la majoria que n'hi ha del Partit Popular, i si endavant, jo penso que vosaltres també la recolzaríeu, el bloc Compromís, que també la recolzaria, i per tant, el que seria guanyant demà seria el veí del municipi. Perquè el que busca és incentivar, motivar i ajudar. Però estic obert a lo que vulgueu. A lo que vulgueu. Cap problema. Cap problema. Si no és que estigués obert, és que la responsabilitat és el president de cada Una volta que la meva opinió, una volta que la meva opinió, que opines i que puguis decidir-ho, No, el resol descriu el que vols fer. Que mengis això. Que mengis no significa... Però no n'hi ha... És que no passes més tant que... I si fes una favor, ja se la guanyarà. el mateix és que diguin que si tenim dubtes no hi ha cap problema. És el punt damunt de la taula, en la fracció en plenari, que es portarà si es pot esmenar o no es pot esmenar. No és sopat. Pues... És decisió d'ell, que és la feina d'ell. No, No, però si té majoria, la majoria de totes coses decideixes tu. Doncs jo per a mi, preferir deixar el punt damunt de la taula, perquè si plantegem la nostra proposta i després, per el que siga, no pot ser esmenar, serem així, és que van intentar i van fer que tenim la majoria absoluta, la deixem damunt de la taula, si li pareix al secretari, fa l'informe corresponent i la pròxim plenari, quan col·locarem com extraordinari, la passem a votació. Podries passar-ho a la poder en temps, Sí, clar, no. Llavors, aixequem el punt número 9, deixem damunt de la taula i passem